em costa molt prendre'm les pastilles, haig de prendre 10 al dia i bueno, se't fa molt dur perquè clar, és per tota la vida i a part que vols, bueno, quan me les deixava de prendre molt era quan era jove, bueno, més adolescent, que no, vols anar amb els amics i no vols prendre-te-les davant d'ells i també és això, que eren cada 12 hores, que has d'estar molt pendent d'elles i ara actualment ho he aconseguit, tinc una bona adherència, però que he tingut conseqüències doncs, agafant malalties oportunistes a no prendre-m'ho bé. I per això he arribat a la conclusió de que s'ha de complir bé el tractament. Je pense que la prévention a dû manquer au niveau de l'éducation des jeunes, au niveau de l'éducation en général, et peut-être l'accès aux médicaments et pour éviter d'autres personnes malades, et au niveau des dépistages en général chez les personnes adultes. Avui en dia una miqueta perquè els metges han avançat molt i hem assolit molts èxits perquè la malaltia ara és crònica i ningú té por de morir de la sida, li ha perdut la por, no? I jo penso que aquí hi ha molts conceptes erronis. Primer perquè una persona, quan s'infecta amb el virus de la sida, es pot infectar amb un virus resistent, molt agressiu, i morir-se en un any. I la probabilitat que t'infectis amb un virus resistent és alta, és un 10%, però és que a més resulta que tu pots infectar-te amb altres virus a part del de la sida i que tot això és fàcilment prevenible perquè la prevenció es pot fer només emprant el preservatiu. Penso que a les escoles no es parla prou de malalties de transmissió sexual, no es forma prou adequadament i, torno a dir, el preservatiu queda només com per evitar l'embaràs i res més, però no pas per evitar la transmissió de malalties sexuals, de transmissió sexual. Les groupes à haut risque sont vraiment très exposés au VIH et en absence de tout vaccin, il est vraiment nécessaire d'utiliser tous les moyens de prévention, d'éducation, de dépistage, mais aussi l'accès aux trithérapies pour ces groupes, en tout cas de le proposer. És un debat molt basat en la crisi actual. Jo penso que indubtablement tot depèn del cost. Si el cost és baix, és bo perquè el més important és evitar que s'infectin les persones. I això ens porta a comentar que si totes les persones que s'infecten es tractessin, resultaria que el virus deixaria de transmetre's, perquè quan una persona està infectada i fa bé el tractament i porta un any, com a mínim, ben tractada, aquell virus és molt difícilment transmissible perquè no s'excreta, no s'elimina. Aleshores, això ens evitaria noves infeccions. Però a la vegada, naturalment, ara per ara, que encara hi ha persones infectades i que transmeten la malaltia, depenent sobretot també de quines pràctiques de risc es poden adoptar, doncs és obvi que s'ha de fer i extremar al màxim la prevenció. Però aquesta s'assoleix al 100% amb el preservatiu. Je pense qu'il faut commencer très tôt le dépistage du VIH chez les adolescents, à l'université, chez les adultes. C'est dommage de découvrir qu'on est VIH positif lors d'une consultation médicale. Si on traite très vite une personne infectée par le VIH, on a plus de chances de, en tout cas, diminuer sa charge virale et diminuer le nombre de cellules infectées en attendant d'avoir un vrai vaccin. Hi ha un altre factor important amb el fer la prova, que és que molta gent jove, o no jove, que ho desconeix, es fa la prova i pensa, m'ha sortit negativa, ja està, ja m'he protegit. No, t'has protegit fins a aquell moment, però a la següent relació de risc que tinguis, si no ho fas bé i no et protegeixes, i no fas servir el preservatiu d'una manera correcta, doncs podràs infectar-te. O sigui, el que tinguis un test negatiu un cop no vol dir que no puguis infectar-te. I és molt important explicar-ho bé i sobretot jo penso que a les escoles amb educació sexual aniria molt bé de cara a que tothom entengués que hi ha la sida, que hi ha la gonorrea, que hi ha la sífilis i que són malalties que utilitzant el preservatiu es poden prevenir perfectament.